Avui rellegirem la novel·la Feliçment jo sóc una dona, sí, de la Maria Aurèlia Capmany. La modista, que es deia Cinta, va ser una bona advocada. La senyora va decidir fer una despesa supletòria. El dia de l'emprova vaig entrar per primera vegada al ritual meravellós de l'autocontemplació. Jo em sabia bonica. La meva mirada retrobava sempre una certa complaença i si comentaven les meves qualitats amb crits de carrer o amb més mesura als visitants amables, no me'n sorprenia. La senyora Marina contava des de la finestra del cel obert una dita meva que la divertia molt. Algú m'havia dit: «Saps que tens uns ulls molt grans i molt bonics?» I jo havia contestat: «Sí, senyor». I l'home havia fet sorprès: «I com ho saps? Tothom m'ho diu?» La senyora Marina reia de la meva resposta. Coneixia la mirada de la gent entendrida i meravellada, però no coneixia l'existència del meu propi cos. Aquella tarda, quan la senyora va decidir que em prengués un bany per posar-me la cotilla nova i els enagos nous i el vestit gris tórtora, em vaig descobrir per primer cop nua, dins la banyera de ferro i porcellana, una banyera blanca, rodona, enorme, amb un viu blau fosc. Era el bany de les cambreres, a l'últim pis de la casa. Una habitació quadrada, de sostre inclinat, pintada de blanc, amb cortinetes de flors blaves. I un mirall quadrat just davant dels teus propis ulls. La banyera era plena d'aigua tèbia. Hi havia una gerra plena també, i una tovallola fina amb un serrell llarg. El sabó era rodó i blanc i feia una olor dolça. Per primer cop, vaig fer relliscar l'aigua per damunt de les espatlles i vaig sentir com lliscava pels flancs i pel ventre i per les cuixes. Si voleu jugar, la pregunta és com es diu la protagonista d'aquesta novel·la. Feliçment, sóc